Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Jo soc Laura Xisbert i us vaig parlar de com parlar en públic. Perquè parlar en públic, tot el món tenim dificultats a l'hora de parlar en públic perquè ens costa molt. Així no. Així com el faig ara, no. El més important és que no us temble la veu, que pareixeu ovelletes, que no us sueu molt i sobretot les mans agarrades, perquè si no pot ser tot un desastre i per a que no sigui un desastre així tenim com fer un bon discurs. Hem de tenir en compte la preparació, que és el més important, la longitud del discurs, per a que no siga molt pesat, i la pronunciació correcta, i el toc irònic. El primer, la presentació, la preparació. És indispensable i primordial, perquè si no ens preparem el discurs, pot eixir horrorosament mal. I per a preparar-nos bé tenim que fer una preparació monòtona i continuada, davant de l'espill, amb el nostre paperet i repetint i no repetint tota la frase, no. Tenim que repetir sempre les primeres paraules per a que se'ns queden en el cap i d'una manera fotogràfica recordar-nos de tota la resta. El següent és eliminar les paraules que no podem pronunciar. Per exemple, jo no puc pronunciar en valencià la paraula aconseguir. I jo elimine aquesta paraula perquè si no queda horrorós. De manera fotogràfica i tenim, el més important de tot això és tenir en compte a on anem a anar. Si no sabem a on anem, vam molt perduts. Si, per exemple, nosaltres anem a una conferència i tots estan molt seriosos, no tenim que tindre un to molt irònic ni res d'això, tenim que anar molt seriosos. I si, per exemple, estem en un públic més jove, més viu, podem anar amb molta més gràcia. El següent és la longitud del discurs. És primordial i imprescindible que no duri més de 20 minuts, perquè si no s'allarga massa i pot ser un tostón. I, per descomptat, es perd l'atenció de l'espectador. Si jo ara em poso a parlar i em poso a parlar lentament i sempre així, com que no em vaig a... Per això, per a que no es perda l'atenció del que parla, el que tens que fer és subir i baixar la veu. Però no que siga així, perquè si no queda horrorós. I per això es té que practicar moltíssim amb una gravadora i amb l'espill. L'espill i la gravadora és indispensable. Tercer, la pronunciació correcta del discurs. Tenim que eliminar els tics verbals. Bé. I per això hi ha que practicar moltíssim, i no vaig de broma, és molt difícil. Jo he fet uns quants i m'he donat compte. Eliminar els tics verbals és molt important. I per això tenim que gravar-nos i escoltar-nos moltes vegades i per a parlar fer una introspecció mental i practicar la modulació de la veu. Quan som uns habladors poc expressius, com tu, Nacho, tens un to de veu molt lineal i sense subides ni baixades, el que tens que fer és practicar davant de l'espill i practicar. Bé, anem a començar, però sense que quede molt forçat, té que ser natural, com si tu fores un presentador de televisió. Amb sortesa. I eliminar la monotonia, perquè parlar d'una manera molt lineal i contínua avorreixes a l'espectador. I ara l'última part, la seriosa part de l'humor. I és molt important, ja que tindré cura amb els comentaris polèmics. Penseu que en el públic hi ha molta gent i molt diferent. Si jo ara, imaginem-nos que està ple de gent i dic
normal, a parte que no té res a veure amb el que estic parlant. Doncs hi ha que tindre molta cura del que diem i quan el diem. No passar-se de graciós. Si ens passem de graciosos queda molt ridícul i horrorós. Per això, el que hi ha que dir poquet, però ben dit. Perquè el molt cansa i el poc agrada. I dir-ho en el moment oportú. Si no som uns experts en la gràcia, tenim que rellegir i rellegir el nostre discurs per a veure el moment exacte en el que podem dir-ho, però dir-ho d'una manera ben dita. Tens que practicar, practicar i practicar per a ser un orador perfecte. La qüestió és practicar i dir-ho d'una forma espontània. Si no ho dius d'una forma natural, va ser un xurro. O sea, si jo ara et dic qualsevol cosa i no la dic com a mi mismo, me va a decir horrorosa, com si ara estic parlant així, queda fatal. I per això el que recomano per a poder dir coses gracioses és dir-ho com a títols, sin preparar-ho. Si jo ara puc contar un xiste, ho conte, que no ho vaig a fer. I per últim, si tots aquests consells no et sirven per a res, l'últim que et queda és imaginar-te al públic nus. Moltes gràcies.